El primer dels sis àmbits és el de la millora de l'oferta turística, on s'ha incidit en tres àmbits: la qualitat de les platges i zones de bany, la millora del paisatge urbà i la millora de l'accessibilitat. A les platges s'han unificat equipaments i serveis, s'han canviat les torres de salvament i s'ha redactat un pla estratègic. Queda pendent la millora de l'accés al mar entre el passeig del Molinet i l'Espigó de Llevant, que s'està tramitant pendent d'un informe de la Direcció General de Costes del Ministeri de Transició Ecològica del Govern espanyol. En l'àmbit urbanístic s'ha construït una xarxa de carrils bici a l'Estartit, s'ha remodelat el Parc de la Pineda i la plaça Jocs Cousteau i s'han fet tres noves places a la urbanització dels Griells. S'ha fet també un estudi de la qualitat urbana de les zones comercials de Torroella, de Montgrí i l'Estartit, que ha permès canviar diversos elements del mobiliari urbà com jardineres i parterres. Pel que fa a la millora de l'accessibilitat al llarg del 2023, es van fer auditories en 33 establiments seleccionats per veure el seu grau d'accessibilitat i s'han generat un seguit d'informes que els suggereixen accions de millora. El segon àmbit és de la sostenibilitat. Amb mobilitat sostenible s'ha construït un espai de benvinguda amb aparcament dissuasiu a l'Estartit i s'han instal·lat tres punts de càrrega de vehicles elèctrics al municipi. Falta adequar l'accés a la caminassa, que donarà accés a un pàrquing dissuasiu que executarà el parc natural. Aquest projecte es troba en exposició pública. Està adjudicat i falta executar la millora de la xarxa de carrils bici itineraris del parc natural. En matèria de foment del reciclatge s'han tancat les illes de contenidors del passeig marítim de l'Estartit i s'ha generat material de sensibilització i educació ambiental. El tercer àmbit, amb totes les accions finalitzades, és el de valorització del territori. A Torroella de Montgrí s'han canviat les senyalitzacions de punts d'interès patrimonial, històric i turístic. I a l'Estartit s'ha creat un recorregut que valora el patrimoni natural i pesquer i que té lligat un seguit de recursos pedagògics adreçat als escolars amb les mascotes l'Estar i Tit com a protagonistes. També a l'Estartit s'ha redactat un pla de gestió de l'espai Medes. Serà, quan s'obri al públic, l'espai d'interpretació del parc natural en l'àmbit marítim. El quart àmbit de les accions del Pla de Sostenibilitat Turística és el de l'atenció al visitant. En aquest àmbit, la destinació Torroella-Estartit i Les Medes s'ha adherit al programa estatal de les Smart Destinations i ha creat un espai de cotreball a l'Estartit. Està en procés de rehabilitació de l'edifici de Can Castells de Torroella de Montgrí, que ha d'albergar l'oficina de turisme de Torroella i diverses dependències municipals. Les accions del cinquè àmbit estan molt avançades i es finalitzaran al llarg d'aquest 2024. És l'àmbit del producte, comercialització i promoció en l'àmbit de la destinació turística i del parc natural, en col·laboració en aquest cas amb la resta de municipis que en formen part. En aquest àmbit d'accions s'ha fet un llibre d'estil gràfic dels dos àmbits. S'està remodelant la web del turisme i creant una nova web per la promoció del parc natural que aviat veurà la llum i es farà tot un projecte de reforç en la línia de la destinació turística i el parc natural. És un àmbit bàsicament destinat a la comunicació i al màrqueting. Finalment, el sisè punt és el de la participació empresarial i ciutadana que ha permès, a través d'un procés participatiu, crear un pla estratègic de turisme i model de governança que es presenta aquest dimarts 20 de febrer en un acte públic a l'Estartit.